cares de batint-se tan a prop de la teva a menys d'un pam. Estic segur que en realitat només un de cada 10 se sent capaç. Després de rendir-me en l'intent de pixar en aquelles banyeres per 4, mirades encreuades, em pregunto per què no existeixen policlins específics per la resta de mortals. Un policlin per sords, un per fumadors, un per esquerrans, un dissenyat per les noies on puguin seure sense eixugar, un d'específic per les ratlles, un per mallorquins, un per advocats, un de més net i sense tassa, pensat expressament per anar-hi a follar.